Bé, avui ens estem mobilitzant a tot l'Estat, doncs, per una cosa lògica, que davant l'increment de preus que hi ha d'absolutament tot, calen pujar els salaris i, per tant, com que la mesa de negociació, sobretot la COE, va bloquejant qualsevol tipus d'acord salarial, tant d'increment salarial com de clàusula de revisió salarial, doncs avui ens mobilitzem a tot l'Estat. Cal que hi torni a haver mesa de negociació, cal una pujada de salaris. Les empreses estan repercutint els seus costos en els seus productes, per tant estan pujant els seus productes. En canvi, com que sempre només miren per elles, no ens estan pujant els nostres salaris. I se'ls ha de recordar que si no ens pugen els nostres salaris no els hi podran comprar els seus productes i serà llavors com vindrà la crisi econòmica més forta. Per tant, menys egoisme patronal i més pujada de salaris, perquè el que està passant és impresentable i el que no poden pretendre és que el pato de la crisi d'Ucrània, de la crisi energètica, el paguem amb els nostres salaris com els vam fer pagar l'anterior crisi econòmica. Aquest cop, aquesta crisi no la pagarem nosaltres. Per tant, companyes i companys, organitzem-nos, empresa a empresa, sector a sector, però de manera global. Jo no sé si a la tardor vindrà la tormenta, la recessió, d'això que planteja. El que sí que tinc clar és que nosaltres a la tardor farem grans mobilitzacions per la dignitat de la classe treballadora i perquè pugin els salaris. O pugen els salaris o el conflicte hi serà.